Hem vingut per quedar-nos. Us donem la benvinguda a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa 100% dedicat als equips femenins i a les esportistes de Catalunya. Com cada setmana estarem amb vosaltres la Toñi Muñoz, la Yolanda Bacardit i qui us parla l'Aida Àngel. I comencem el programa amb el nom propi de Simone Biles, la gimnasta nord-americana que fa el salt més difícil de la història, un Lutsenko amb doble mortal carpat i que ara canvia el seu nom pel de Biles 2. Simone Biles passa a ser la primera dona que el completa en una competició oficial. I per si no fos prou, es converteix en la gimnasta més premiada de la història amb 6 mundials i 34 medalles en total, superant també el rècord masculí del bielorrús Vitaly Sherbo, que en té 33. Biles ho fa després d'haver estat 2 anys retirada de la competició per problemes de salut mental. Forma part del grup de gimnastes que va denunciar els abusos sexuals de l'osteòpata Larry Nassar a l'equip olímpic dels Estats Units i el propi FBI pels errors, endarreriments i encobriments que van fer del Nassar. Doncs amb aquesta notícia passem a repassar la resta d'esports i comencem amb el futbol. Des del darrer programa hem pogut gaudir de 2 jornades de la Lliga F. Dijous es va jugar la jornada 1, recordem, partit que es va posposar per la vaga de les jugadores, i la jornada 4 durant el cap de setmana. Si us sembla, faig un petit resum de tots dos i entrem en el detall. El Barça dijous va jugar contra el València, que va començar amb els 2 primers gols del partit marcats en pròpia porta pel València i per la mateixa jugadora Clàudia Florentino. Després d'aquests 2 gols en van venir 4 més a favor del Barça, marcats per Aitana, Mapi, Alexia de penal i Marta Torrejón de falta. En aquest mateix partit es va fer homenatge a Alexia Putellas pels 400 partits jugats amb la samarreta blaugrana, just el dia que en feia 402, i diumenge va jugar contra la Reial Societat, també amb golejada i homenatge. En aquest cas, el Johan Cruyff va homenatjar Aitana Bonmatí pel seu reconeixement com a millor jugadora de la UEFA. El resultat del partit va ser 3-0, amb 2 gols de Hansen i un d'Alexia, que per cert, aquest gol va ser el número 181 de la jugadora i iguala Jenny Hermoso com a màxima golejadora històrica del club. Ara mateix tenim el Barça en primer lloc amb 12 punts. I una última dada. Per acabar el resum, sí, un resum llarg avui. Patri Guijarro, renovada fins al 2027. Ara sí, tenim moltes dades. Va, endavant amb la vostra anàlisi. Com s'està veient l'equip amb aquest inici de temporada? Doncs crec que estan complint els objectius, sobretot el de guanyar els partits, no? Diumenge em va agradar molt veure tants recursos tàctics i tècnics en un partit de futbol femení, doncs és per posar-se a contacte. I davant teníem la Real Societat, un dels equips que la temporada passada ho va posar més complicat perquè el Barça guanyés els 3 punts a casa, recordem aquell 2-1. També crec que estan com readaptant-se físicament. A veure, és una opinió meva barrejada entre el que veig i el que jo faria, I m'explico, vull dir, sense arriscar-se en les alineacions, pel tema de que venim d'un mundial, les poques vacances que han tingut, les setmanes de la vaga i les reivindicacions amb la federació, els partits amb la selecció del setembre, tot el desgast psicològic també, no? Estan com reconeixent el joc de l'equip però alternant posicions i companyes. No vull dir que siguin proves, però el tema de l'Alexia de 9, la incorporació de l'Esme Brooks, alternar un 6 al mig del camp o un doble pivot que ja es va provar també l'any passat, més minuts de la Pina i de la Bruna, la Vicky. No sé, és una temporada molt exigent de número de partits i de rivals i em preocupa aquestes 10-12 jugadores internacionals amb Espanya, Anglaterra, Noruega que al final voldran jugar-ho tot perquè volen estar als Jocs Olímpics, no? Hem de veure. Darrerament estem veient l'Alexia jugant de nou. Això deia el Jonathan Giraldez post-Barça Reial Societat. Ja ho vaig pensar la temporada passada, al final quan es va reincorporar sabia que el nivell competitiu en aquell moment no era
suficient per poder competir, per ajudar l'equip, tot i que va jugar a la final de la Champions els últims minuts. Però és una cosa que ja la vaig pensar l'any passat perquè, des de la meva opinió com a entrenador, el nivell que tenim quan juga Kira o Ingrid més Patri i Aitana és molt alt. Crec que vam fer grans partits de futbol la temporada passada i hi havia una cosa que era als últims metres com podíem millorar la nostra efectivitat de cara a porteria, i Alexia abans de la lesió va ser la màxima golejadora. Per tant, és una mica intentar apropar-la una mica més a l'àrea perquè la resta del joc funciona, perquè tenim molt bon joc associatiu, i és intentar crear aquest context perquè amb Esmei, amb Salma, amb Caro, jugadores que puguin donar profunditat, que es pugui beneficiar, no? A nivell de joc interior, perquè pugui ajudar l'equip a la fase de construcció, però que també pugui millorar aquesta versió, no? Competitiva, sobretot als últims metres. Té rematada, té finalització, té descàrrega de cara, té última passada. Bé, ens hem d'aprofitar de les seves característiques, de les seves virtuts, i sabem que estem a l'inici de la temporada i sabem també que l'any passat la Patri va trigar una mica en adaptar-se, igual que la Frido, una nova posició, hem de donar-li temps, però bé, jo crec que la seva versió cada partit està millorant, impressió. Com veieu aquest nou rol d'Alexia? A veure, de moment encara em costa veure-la una miqueta tan avançada, no? És veritat que té gol, ja ho va demostrar als 2 anys, aquests de la Pilota d'Or, però els feia també molt venint des de segona línia. Jo penso més en la teoria aquesta bueno, la teoria o l'explicació del Jonathan, no? Que l'Alexia entén molt el joc i que pot donar i aportar molt a l'equip. Respecte a lo de crear espais per les companyes, entrant i sortir de les zones de rematada, reconeixent situacions. A l'estar més a prop de l'àrea representa que tindrà més oportunitats de gol. Bé, al final jo la veig superimplicada, contenta. A més estem parlant de que és com una situació de les més agraïdes del futbol, no? O sigui, de cara a porteria, dintre de l'àrea, a prop de les jugades de gol, que es participa molt en el joc ofensiu de l'equip, i aquest equip és molt ofensiu, sense oblidar que participa també defensivament l'Alexia en la pressió, i ja ho vam veure que anava fins a l'àrea petita a pressionar la sortida de la pilota de la Real Societat. Però clar, tot això és de fer un exercici mental per oblidar el nou aquell que tenim de referència, no? Aquella nou rematadora dintre de l'àrea petita, ràpida, bona execució en l'1 contra 1 amb la defensa, bon al regat. No ho sé, com sempre, segurament haurem d'esperar a final de temporada a veure les valoracions. Mira, la temporada passada vam acabar dient que potser faltava la figura d'un nou, i per això dèiem que potser era un dels fitxatges que calia durant l'estiu fer, i veient que Jonathan Giraldez ja tenia pensat que volia posar l'Alexia en aquest lloc, potser això justificaria que en aquest mercat de fitxatges no s'hagi fitxat precisament aquesta figura. Doncs al final s'ha quadrat tot, no? Hem de recordar que la Heise tenia contracte i que si no haguessin ofert els 300.000 euros tindríem un altre nou. Però bé, que això ja és passat, que tenim a l'Alexia, la Bruna, la Salma, amb l'experiment aquest que van fer a l'Espanyola, i veurem. Si ens centrem en el darrer partit, hi va haver un possible gol mal anul·lat pel Barça. Això és el que va dir el mateix entrenador sobre la possible implantació del VAR. Crec que ha de millorar tot, com ha dit res. Amb aquesta frase queda tot prou clar, no? Doncs sí, ho deixa molt clar. Justament la setmana passada comentàvem les coses a millorar, no? Lo de les instal·lacions, les imatges de televisió, el nivell de l'arbitratge. Portem 4 jornades i estem veient una sèrie d'errors arbitrals molt, podríem dir, flagrants. Dissabte mateix, el partit de l'Atlètic de Madrid, un fora de joc d'1 metre. Ahir mateix amb el Levante les Planes, també 2 o 3 jugades discutibles. I hem de recordar que el tema de les àrbitres, amb l'ajuda de la Federació Espanyola, l'any passat van fer aquesta vaga i al final es va haver d'assumir un cost del rebut arbitral molt alt i que finalment va suposar
professionalitzar, entre cometes, de cop i volta a les àrbitres amb una nòmina de 30.000 euros a l'any cadascuna. Bé, entenc que el Jonathan crec que ara toca centrar-se en competir i en treballar, en el que depèn de tu, no? I en aquest darrer partit vam poder veure la Natàlia Arroyo, entrenadora de la Reial Societat, que es va endur com una mena d'homenatge per part de la grada. Això és el que valorava la pròpia Natàlia d'aquest bon ambient que viu el Johan amb ella. M'agrada venir aquí, m'agrada el repte, aquest ho és, venir aquí a intentar fer el millor partit possible i m'agrada l'ambient que aconsegueix generar el Barça. Sempre que hem vingut hi ha hagut homenatges, premis i que es munta una bona festa, la gent respon. Cada partit del Johan des de la distància es veu que segueix generant una cosa que és important pel futbol femení. Nosaltres com a rivals intentem oferir també el millor espectacle. Soc conscient que voleu gols i que voleu que hi hagi més patiment, però ja són molt bones i ens costa molt a la resta. Però em sembla fantàstic que hi hagi festa, em sembla brutal i crec que encara no ho assaborim del tot, no? Que hi hagi tantíssima gent demanant fotos, samarretes, signatures, les que hi ha allà a la vora del túnel i de la banqueta, les que hi haurà al bus, no només les del Barça, que reconeguin jugadores nostres, està, torno, Aisea, que debuta, Naya, i estan allà doncs, signant coses i fent-se fotos i els hi brillen els ulls i encara estem... M'agradaria que es pogués parlar d'aquestes coses en futbol femení, que seguim assaborint aquests moments de festa i de la glòria i mira, si la gent que ve em t'estima, doncs fantàstic. Alguna cosa a comentar? Sí, ja ho ha dit ella, no? Que li agrada venir a jugar al Johan. I crec que som molts i moltes les que ens emocionem venint al Johan i veient l'ambient, tants nens, nenes. Aquest diumenge érem 5.100 persones de públic, no? Una altra vegada. Entenc que la gent reconeix la tasca que fa la Reial Societat, una catalana dona a primera divisió amb tota l'actualitat de la reivindicació de les oportunitats. I bé, després esportivament doncs per un entrenador és el partit que més t'agrada preparar, pensar en com pots fer mal i jugar-li a un equip com el Barça, campió de tot. En el cas del Llevant Les Planes, en el partit posposat de dijous va empatar a 1 contra l'Sporting Club de Huelva, amb els gols de Baudet pel Levante i de Hackman per l'Sporting. I en la jornada 4, jugada ahir mateix contra el València, també van empatar 1-1 amb gols d'Anissa Lahmari al minut 9 per part del Levante i Cachón per part del València. Ara mateix el Levante es troba en 6ª posició amb 8 punts. Com veieu aquest inici per les de Sant Joan d'Espí? Doncs les veig que estan a tope. 4 jornades i continuen invictes. 8 punts de 12. Ahir contra el València es van adelantar molt aviat, al minut 9, un gol una mica de fortuna de la internacional marroquí Lahmari, novetat en la titularitat. Es quedaven a la banqueta Baudet i Julve i van sortir al minut 60. I com ens té acostumats al Levante Les Planes, una segona part molt patida, el València combatiu i insistent, però amb uns contraatacs de les nostres sense gaire èxit. Sí, ja al minut 74, una mà a l'àrea del València, una mà que semblava claríssima per com han protestat les jugadores i com s'han quedat mirant les jugadores locals. Però és que no hem pogut tornar-la a veure perquè només han fet una sola repetició, la de la jugada en directe, i després que només teníem un angle, només una senyal de càmera, un angle. I com ha dit el Jonathan, no diré res més. I bé, hem acabat el partit ja amb una mica de show, targetes, l'empat del València al minut 80, amb 2 contraatacs del Levante més, que no han pogut materialitzar. Un punt molt petit, però jo crec que bo, amb un altre rival teòricament directe. I la pròxima jornada, tarda de diumenge de futbol. Les de Sant Joan d'Espí van al camp del Levante UD a les 4:30 i tot seguit el Barça juga al camp de l'Atlètic de Madrid, que es trobaran amb la Anna Cernogochevi, que ha fitxat a última hora per les de Madrid. I abans de canviar d'esport, hi ha novetats del cas Rubiales? Doncs aquest matí estaven citats per declarar el Jorge Vilda, exseleccionador, i Rubén Rivera, director de màrqueting, recordem que en qualitat d'investigats.
Suposo que a partir de demà, i depèn de l'interès segons quins mitjans de comunicació, aniran filtrant més cosetes. Ja el pròxim dilluns 16, l'Albert Luque, el director de selecció, també està citat com a investigat. Al novembre li tocarà al seleccionador de l'equip masculí, el Luis de la Fuente, aquest citat com a testimoni. I recordem que el cas és competència de l'Audiència Nacional i que l'instrueix el jutge Francisco de Jorge. I un darrer punt que a mi m'agradaria fer és que segur que aquesta setmana totes hem pogut veure les declaracions de l'exjugador del Barça, l'Alfonso Pérez, en què en declaracions a una entrevista al diari Mundo va deixar anar perles com forçar a fer un petó a la bandera espanyola per jugar a la selecció o que les dones en el futbol no podien equiparar-se als homes. I el pitjor és que, després de veure el ressò de l'entrevista, per intentar justificar les seves pròpies paraules, Alfonso Pérez ha publicat un vídeo a les seves pròpies xarxes explicant-se on, per mi, encara queda pitjor. Perquè, entre altres coses, per justificar que no és masclista, diu que té mare, dona i filla. Resulta que els masclistes deuen néixer sense mare, deuen néixer, no sé, pim, ja sóc aquí. I dona per fet que el futbol jugat per dones mai generarà el mateix que el jugat per homes. Resulta que no podem evolucionar en el món i amb el temps. No sé si em voleu afegir alguna cosa, però jo volia... Destacar-ho. Sí, que encara en la societat encara tenim casos com aquest. Doncs un altre exemple del que ens queda per canviar en aquesta societat del segle XXI. És curiós com aquest perfil de persones, quan més parlen, més la fan. Molta mandra aquesta gent, molta mandra. I res, comentar la decisió de l'Ajuntament de Getafe, no? que ens hem d'alegrar que com a mínim un ajuntament, en aquest cas el de Getafe, que ha tret el nom d'aquest senyor a l'estadi municipal. Abans es deia Estadi Coliseum Alfonso Pérez i li ha tret Alfonso Pérez i es quedarà com a Coliseum. Suposo que no serà l'últim exemple. I canviem d'esport, anem al bàsquet. Aquest cap de setmana es va reprendre la Lliga regular, on en la segona jornada l'Espart Girona s'imposava amb claredat a un Barça CBS amb baixes, guanyant 76-54. D'aquesta manera, l'Uni Girona va aconseguir la seva primera victòria a la Lliga Femenina Endesa i situant-se desenes en la classificació. Per altra banda, les de Sant Feliu van sumar la seva primera derrota i es col·loquen en el número 11 just darrere de les gironines. Sí, l'Espart Girona s'imposava amb claredat i va dominar la segona meitat signant un contundent parcial de 37-17, que es diu ràpid això. El Barça CBS va arribar bastant just, podríem dir, a l'últim quart, a causa sobretot de les baixes com Ana Cruz o Paula Guinzo. I després d'aquest resultat ens hauríem de preguntar si hi havia un cert punt, podríem dir, de revenja, perquè precisament el Barça va ser qui va eliminar les gironines l'any passat en els play-offs. O sigui que, a més, molt poc previsible. Sempre hi pot haver un puntet de competitivitat sana. Per la seva banda, el Cadí la Seu va superar el Casademont Saragossa 84-76. Que es podria dir que és la sorpresa de la jornada. Bé, tot i que les aragoneses es van mantenir per davant durant el llarg del partit, el Cadí la Seu va arribar a empatar a 4 minuts del final, creient així en la remuntada i culminant amb la primera victòria de la Lliga, que això les posiciona 8enes en la classificació. Sí, perquè el Saragossa, el totpoderós Saragossa, venia de debutar l'Eurolliga i precisament la preocupació del seu tècnic era l'apartat físic i el Cadí la Seu ho va saber aprofitar, sobretot en l'últim quart. Els 3 primers quarts van ser controlats totalment pel Casademont Saragossa, arribant als 19 punts de diferència en el tercer quart. I va ser en l'últim que les lleidatanes van començar a construir la remuntada, tot i tenir també baixes importants, com Carmen Grande o Montse Brotons. Primera victòria pel Cadí la Seu i victòria que alhora aparta el Casademont Saragossa del liderat. Seguim amb l'hoquei patins. L'encontre entre el Solideo Sant Cugat i el Cerdanyola Feni Energia ha estat el partit destacat de la jornada, amb un resultat de 6-3. La resta de partits, el Telecable va quedar 1-0 contra el Sneca Fraga. El Martinelli a Manlleu empata amb el Benvibre Hockey Club 3-3.
Sorpresa aquest resultat, perquè el Martinelli a Manlleu se suposa que és un equip de la part alta de la classificació i el Bembibre és un recent ascendit. Sorprenent aquest resultat. El Corunya guanya 6-1 contra l'Igualada femení Grupo Guzmán. El líder grip Mataró perd contra el Vilassana Cop d'Ibars amb un resultat de 1-5. El Generali Palau de Plegamans guanya contra el Voltregà Movento Estern 4-1. I per últim, les Rozas guanya 4-3 contra l'Alcobendas. Amb aquests resultats, la classificació queda a la part alta. Tenim el Vilassana, seguit pel Generali Palau de Plegamans, i el Telecable. I en quarta posició, el Corunya. A la part baixa, per contra, trobem el Bembibre, l'Alcobendas i el líder grip Mataró. En waterpolo, i com ja és habitual, les jornades es desdibuixen perquè els equips no juguen tots el mateix cap de setmana. En aquesta segona jornada de la divisió d'honor femenina de la Lliga Espanyola tenim 2 partits ja jugats, entre el Tenerife i el Sant Feliu, amb un resultat de 10-8, i el partit entre el Boadilla i el Terrassa, que van quedar 9-18. I aquesta setmana passada es va jugar el partit entre el Catalunya i el Sant Andreu amb un marcador de 8-17. I és que en paral·lel a aquesta jornada es va jugar la LEN Champions, la Lliga Europea, que obre la fase de grups amb la presència de 5 equips catalans. Quin paper van tenir aquests equips en la primera fase? Podríem dir que en general molt bona. La Solim Mataró va sumar la seva primera victòria de forma solvent contra les hongareses, guanyar-les 5-18. El Sant Andreu s'enfrontava a l'italià Equipe Orizzonte Catania, l'equip amb més títols campions d'Europa. I tot i els títols, les de Sant Andreu són qui es van endur la victòria per 10-11. Les de Terrassa es van veure les cares amb un dels equips que van arribar a la Final Four la temporada passada, el 6 Roma. Un gran partit pel Terrassa que va aconseguir guanyar 8-12. L'Estrapol Sabadell, que va jugar contra el Mulhouse, també es va endur la victòria, 18-10. L'única notícia no tan positiva va ser pel Mediterrani, que tot i lluitar es va veure superat pel grec Voliakmeni, amb un 14-9. En handball, el CAC 7 Granollers cau 34-31 davant el Mecalia Atlético Guardes i segueix sense aconseguir la victòria lluny del Palau. Ara mateix van en 7a posició de la classificació. En voleibol, el DSB Sant Cugat es va endur la seva segona victòria contra l'Ocisa Aro Rioja Volley en la seva segona jornada a la Lliga Iberdrola, amb un joc molt a to i equilibrat que es mostra amb el resultat de 0-3. I atenció, perquè amb aquests 2 primers resultats de la Lliga Iberdrola, ara mateix les de Sant Cugat es troben en la primera posició de la classificació. O sigui que seguir lluitant i a mantenir-se. I en futbol sala, la Lliga Iberdrola, Mamús Les Corts UAE, van jugar contra el Roldan i van perdre 1-0. Tot i la derrota, van 5enes en la classificació. I en rugby aquesta setmana s'ha celebrat la jornada 2 de la Copa Fer, aquesta nova competició femenina en què hi participen els equips de la primera i la segona divisió, agrupats en 4 grups, i on han pres part 3 equips catalans. En el grup B, el Rugby Sant Cugat va guanyar 10-46 contra el Túria, i amb aquesta segona victòria, les blau i negres ja estan matemàticament classificades. El Barça va guanyar 5-17 a les Abelles Rugby, en aquest cas de València. I en el grup C, l'altre representant català és el BUC 1929, que va tornar a perdre, en aquest cas, 7-40 davant el Creal i el Salvador. I ja no té opcions matemàticament per classificar-se. I ara ja ens queda esperar una jornada d'aquesta competició abans no s'acabi la fase de grups. Exacte. I fins aquí el programa d'avui, que ha estat possible gràcies a Maria Pons, a la música i veus i als serveis tècnics de Ràdio Mollet. Recordeu que podeu seguir-nos a través de les xarxes socials amb l'usuari @xcadarnos. Fins la setmana vinent, el dimarts a les 9 del vespre. Adéu. Adéu.